Ell és l'humor Akbenyenu, és un lateral esquerre jove, només té 22 anys i arriba en qualitat de cedit per part de l'Sporting de Portugal. Això sí, aquesta darrera temporada va jugar el Göztepe de la primera divisió turca. El jugador ja és d'aquí, ja és a terres malaguenyes, ha arribat a Marbella i ho ha fet acompanyat del director esportiu Javi Recio. És també internacional absolut en Ghana, una selecció en la qual ha jugat ja 11 partits. També ha disputat la Copa Àfrica, una Copa Àfrica que es va disputar fa poques setmanes a Àfrica. Està previst que aquest jugador, aquest 7, reforç que ha tancat el Mallorca de cara a aquesta propera temporada, s'entreni ja a les ordres de Vicente Moreno, que ho faci demà a partir de les 10 de matí en aquesta sessió que està prevista, i veurem si demà a hora baixa en aquest primer partit amistós que el conjunt mallorquinista disputarà precisament aquí, en aquest camp, a Marbella, pugui ja tenir els seus primers minuts com a jugador mallorquinista. Aquest és el nom de l'hora baixa, l'humor Akbenyenu, aquest lateral esquerre que, com dèiem, ja ha tancat el seu fitxatge amb el Mallorca i ja és aquí amb la resta dels seus companys. El dia dels despatxos del Mallorca ha estat molt profitós perquè avui de matí s'ha fet oficial l'arribada d'Igor Zlatanovic. És un davanter serbi, també ben jove, té exactament 23 anys i ha firmat un contracte que el vincula a l'entitat mallorquinista per a les properes 4 temporades. El jugador ha arribat avui migdia a l'hotel de concentració de l'equip, a Benavís, ho ha fet acompanyat del seu representant, i avui a hora baixa ja l'han pogut veure amb les botes posades. Per primera vegada s'ha posat a les ordres del tècnic Vicente Moreno. Veurem si aquest jove jugador finalment convenç o no el tècnic per quedar-se amb el primer equip, o per si per contra la direcció esportiva li cerca una sortida perquè vagi a acumular minuts i guanyant experiència. Com dèiem, el dia molt profitós, dos fitxatges, el primer el que han conegut avui de matí, tot això el mateix dia en què l'equip ha fet ja el segon dia de pretemporada. Avui a hora baixa, entrenament. Aquí on veus, s'han canviat Benavís per Marbella, una sessió on hi ha hagut algunes novetats, perquè Marc Pedraza i Alexander Serdar han fet feina amb el grup després de molt de dies sense fer-ho. A poc a poc es van recuperant de les seves molèsties i ja han entrat en la dinàmica del grup. No així Abdon Prats, Nyerida i Cabrera, que s'han retirat després d'escoltar la xerrada inicial de l'equip. Qui sí ha arribat al 100% en aquesta pretemporada és una altra de les cares noves. Ens referim a Àlex Alegria. Avui hem estat amb ell i tenia clar que volia ser jugador del Mallorca, fos a primera o fos a segona. Tengo que decir que firmé cuando estaba el equipo ya en segunda división, que todavía no había ascendido. Así que el club... yo vi que apostaba por mí el entrenador, que apostaba por mí la directiva y todo, y desde el primer momento firmé aquí. Los primeros días cuesta un poquito y bueno, primero adaptándonos a los que nos piden el entrenador, a cómo trabaja el grupo, y la verdad es que muy contento. Trabajar y yo creo que seguirá el equipo en una dinámica buena, y que es el principal objetivo es la permanencia. Com dèiem, Àlex Alegria és una de les cares noves, una de les incorporacions d'aquest Mallorca per a la propera temporada. Amb ell hem parlat de futbol, però també d'altres temes. Pot ser encara sigui un desconegut per a l'afició, així que atents en aquest test. Nom. Alexander. Edat. 26. Posició. Delantero. Per què futbol? Pues porque mi hermano y mis primos siempre me lo buscaron desde pequeño. ¿Por qué davanter? Principalmente empecé de portero, lo que pasa que ya me aburría mucho de portero, y yo, como era muy hiperactivo de pequeño, pues ya poco a poco fui subiendo las posiciones. ¿Un referente? Pues la verdad que referente no tengo, pero Ibrahimovic me gusta mucho, pero no conseguiría como referente. ¿Un entrenador? Yo creo que el que me dio la oportunidad de poder jugar en segunda B, que fue José Luis Montes, y la verdad es que estoy muy agradecido a él. ¿Un compañero? César de la Hoz, que ahora todavía sigue siendo amigo mío, y la verdad es que me ha marcado. ¿Un hobby? Pues antes de dedicarme profesionalmente montaba a caballo. ¿Un manjar? El arroz, la paella. ¿Un lloc? A mí el norte de Cáceres, mi tierra, me encanta. ¿Un plat mallorquí? Lo único que he tomado típico aquí ha sido la ensaimada, y me ha encantado.
¿Alguna expresión mallorquina? Adeu. Y poquita cosa más, pero sí sé bastantes cosas. Ahora mismo me pilla corta, pero sí sé algunas cosas. Aquí ha acabat aquesta segona jornada de pretemporada per Terres Malaguenyes en un dia en doble sessió d'entrenaments. Demà l'equip tornarà a la feina, serà demà exactament a les 10 del matí i ja a l'hora baixa arribarà el primer partit de la pretemporada. Serà just aquí, en aquest Marbella Football Center, en directe per IB3, Màlaga-Mallorca.